Bueno, és una Guatemala. El primer és saber on està Guatemala, perquè la veritat és que antes de la Wikipedia, quan vaig a buscar unes dades, era complicat trobar-la, perquè pensava que estava en Sud-amèrica i tot que està en Centroamèrica i jo vaig patir un poc de trobar-la. Nosaltres treballem des de fa anys a l'administració de sí. En Futiá, primer, después pasant per Jalapa i després per el Progreso. Hem fet alguna incursió, per exemple, al nord també, per allí per el Bartolomé de les Cases i també per allí per el Quitxer també hem estat també treballant, però coses més puntuals. Guatemala, en l'idioma maya, vol dir lloc de molts arbres. I la veritat és que veureu que els arbres són tremendos. Són un guanacaste, que és un arbre de 60 metres de ràdio de copa, del gran una barbaritat. Assistem a sobre una ceiba, que és l'arbre nacional de Guatemala, que està en una de les zones on hem treballat. A sobre un cerro. Bueno, el país té una sèrie de peculiaritats. És un país xicotet, com dic. Serà com Andalusia i Extremadura juntes. La primera és la guerra. La guerra va durar 36 anys i es va acabar fa 4 dies. Vull dir que encara n'hi ha... Si conteu que a Espanya la guerra fa 50 anys que va acabar i encara queden ferides obertes, però la guerra va durar 36 anys i s'ha acabat fa 4 dies. Doncs encara hi ha molta gent que encara sent la guerra com algo molt fort. Perquè no la conclusió. Hi ha un episodi molt famós també del episodi de l'assalt a l'ambaixada de Guatemala. Va ser un grup de camperols que fugint de la policia es van refugiar allí. La policia va entrar, va matar tot, va botar foc a l'ambaixada i van morir tots ràpidament. Es va salvar l'ambassador i un camperol que és el tot Salonit abans d'estar a la tortura de Panamà. Un dels morts també allí va ser també el pare de Rigoberta Menchús. L'altra història és l'alta tassa de natalitat que fa que la població en pocs anys s'ha multiplicat. En 2002 eren 12 milions d'habitants, en 2010 eren 14 i ara són 10 milions. Que en 15 anys pràcticament ha augmentat un 50% la població. És un país deficitari en totes les aspectes. Hi ha un periodista que ho defineix com un estat fallit, el país que no funciona la policia, ni funciona l'exèrcit, no funciona la justícia, no res. L'únic que si no se funciona la justícia, hi ha no sé molts expresidents que estan tot a la presó. Està l'anterior d'ara, el Tope de Moreno, està a la presó. L'anterior, l'Alvaro Colom, està a la presó. El d'ara està a punt de tancar-lo. Portillo està a la presó. Allà està un poc de la nostra cosa. I llavors és el país del món en tassa d'homicidis. La tassa d'homicidis està en 63 morts per cada 100.000 habitants. Morts violentes. Perquè si una idea, això transportat a la manera alta serien 120 morts a l'any, només la manera alta. Després els paisatges, el xicotet, perquè té molta varietat paisatgística, lingüística. Tenim ahí manglars, el surnant de Río Dulce, aiguanes. Hi ha una sèrie de muntanya ahí en els volcans. En els volcans del fondo. Hi ha 23 volcans de Guatemala i dos d'ells en activitat. Un d'ells és d'Antigua, el volcán de Fuego,
sortir al límit i no és clar. És un poc la foto. Això és el Caribe, és un Caribe pobret, perquè no es veure en Cancún i aquestes històries, és un Caribe de Guatemala. Això el Rio Dulce, això el Pacífic, les platges del Pacífic, la plata més lujosa de Guatemala, que tampoc és cap de la cosa. I després els altres. Aventura, l'estat d'Estrelles, que ja he vist la classe. Potser parlar de tot el pont de ser rebatxat, un poc desesperat. Ja que està un poc lucrós. Això és un exemple i una fotos de Jordi. Hay paisatge tropical, que és selva tropical, també. És que té en molt poca superfície, això és un volcán que el cràter és d'una lluna. És Tipal. I llavors hi ha el llac més bonic del món, el llac de Tulan, que està rodeat de volcans. Hi ha 12 pobles alrededor, que són en el nom dels apòstols. Sant Marcos. Idiomes. L'idioma també és un pot de dir. Es parla espanyol, es parlen 23 idiomes maies, però no són varietats dialectals. Són 23 idiomes diferents, absolutament diferents, que veus que entre ells no s'entenen. I es parla garífuna, que és una llengua dels negres de Libèria, que també és un garífuna. Els maies i els 6 garífunes, que són, potser no són de Guatemala, però una llengua de ciutat de Bologna ja n'he vist, són paraules de comunicació. En comunicació de transports. Doncs ahir també hi ha les camionetes són totes de colors molt vistosos i és perquè ells no són alfabetos. Entonces no poden llegir els cartells, però coneixen la seva camioneta de color. Que han anat per tots els puestos, el camis, amb frenos, sense frenos. No, però no les podia de Sant Esteve no podia apanyar 40 quilòmetres sense motor. A més, de Valleta, i quan podia una pujeta, ja està que arriba a dalt i tota volta per davall. En quant pots, la gent s'apunta i càrregues ahir. Ese dia hi havia un desprendiment desprendiment de terra, sí, un corriment de terres. Que jo pegava la carretera, vam pegar la volta i tots es van apuntar. A voltes d'anades estan cavalls per la medicina. 2 hores caminant per una muntanya per amb follets perduts. Els subtrucs, que són el transport econòmic de tot el país. I això és l'any passat, venint de Cimiento, una aldea, que l'autobús no havia passat per allí, mos porten, tal, i tots ells estaven a la banda. I caben. 12 i el timbre. I això són motos familiars. A Espanya tenim cotxes familiars, allà tenim motos familiars. Sin valor. Totes aquestes característiques tenen una sèrie de problemes són l'emparada de la guerra civil, encara molt recent encara, la desnutrició, que és una... Quan persones amb el camp de treball allí, etc. Analfabetisme, la gent no l'escola, quan poden caminar, també caen. El masclisme també és una...
l'extrem. Ara va canviar un model, pues la cosa gràcia de Déu. No gràcia de Déu, no gràcia de que pues, tenim més informació i tal, però no fa massa anys, en altres xicotetes, era estrany que una dona, si tenia el fill malalt, el fill es moria perquè no podia portar-lo. Ella no podia prendre la decisió de portar-lo al metge. No, com allí veuen, no tenen el concepte de bevedor social. Una cervesa no, se'n van 200 des que hi ha una cosa. I si no tenen no veuen res. L'any passat, nosaltres, compraven alcohol de farmàcia per com se passaven a l'abri poet, és més rar. Un problema nou és el de les mares, que de mares no de mares, sinó de mare. És un fenomen que ve del Salvador, que són els pandilleros. Està la mare de 18 i la mare de 12, són molt violents. I estan començant a fer coses als Estats Units, El Salvador, i ara estan arribant a ella. I un programa molt recent que no hi havia al principi, però està, és el Rafael. I els alcaldes de la frontera són que sempre els efectes. I després l'explotació de recursos. Ahir hem conegut centrals elèctriques que estan ahí, que fan tot pols, però són incapaços de donar un motiu de llum a la gent. I aquesta destruint el paisatge, doncs torno al lloc, clarament, la gent no venen. Esta setmana passada han tancat el presó a un activista d'esto, de Comand, que estava posant-se una elèctrica i tal, i no. Això és una placa en un cementeri d'un mort en la guerra, víctima del conflicte. És un conflicte armat, perquè ha de ser un poc de forma eufemística. Això és la raó de reducció general de la població. També no vull posar fotos de xiquets malalts, però bueno, que com és gos està tot. El treball de tots els dies, accentuant, s'han de fer ran tot el dia les xiquetes també a portar la taxa al molí, les cases. Bueno, l'ordenació urbanística ja ho és, cada un fa la casa on vol i allà no hi ha carrers, ni canallat, ni hi ha res. Va tot al riu i ja. És una casa molt bona, una casa on hi deia ciment. Cases de fusta. Està construint una cuina de la casa Montové. De la casa Montové tenen ses cuines. Les altres cases no tenen ni res. Esta és la mare d'una veïna nostra, de Pluritat. Una altra cuina. El quarto de seu, el revistero i paper higiènic, tot el mateix temps. El paper higiènic, cuarto de llaves. Ahí también. Y esto es una familia. Bueno, que siempre antes, ahora me los obligan, nos cuida un poquito mejor. Esto es un mitad de un día de trabajo en una aldea. Lo que tienen, sí. Puede unir, sujeta de la molleta, son ideas,
no sempre troben, no sempre van al xiquet del braç. Sempre tenen un peu del braç i un altre de la mà. Això és una pinzellada del país. Ara parlant d'un polític de Pont de Ibermet. Ibermet és una obra que va néixer en Huelva i va començar per anar a un grup de cirurgians a operar a l'Hospital de l'Hermano Pedro. És un hospital que, encara que pareguessin que no tinguessin molt bo, té uns quiròfanos com els de Daniel, molt bé. Està fet totes les donacions d'americans, canadienses i espanyols i funciona de meravella. Van fer estances de 15 dies allí, operen, els tallen i no. Al cap de 93 vaig conèixer el centre nutricional Sant Istant, que és un... i vam estar col·laborant amb ells durant diversos anys. D'ahir també vaig estar parlant de Comapa i d'ahir actualment tenim aquestes tres comunitats encara que estan en funcionament d'ahir. Doncs ahir camí cap a l'aldea, passant consulta en un oratori, en una iglesita de l'aldea. Així en l'Hospitalet, el dia de l'Hospitalet per xiquets, no m'ho mucho que venía allí y pues estamos en consulta por lo que le ahora no estamos en ese, ben digne. Aspirar alguns que no la meitat del fang, 40 ahí en la creu del fondo, se moria de todo. Y ahí un día de consulta también y això és un passeig d'hospital, és un hospital de cuidar per un hospital prou bo i llavors està bé tot passeig, estan per tot. I això és la meva partida, que és la que porta l'alma mater de Sant Istant. Molt volem molt. Això és el que volem en la lluita contra la malaltia de Chagas. La malaltia de Chagas és una malaltia terrible, perquè és una malaltia de pobresa. No hi ha ningú ric que pateixi aquesta malaltia. Aquesta malaltia depèn de la picadura de la xitxa que viuen en els techos de palma o en les parets d'adobe. Entonces, els rics tenen cases bones, els que tenen aquesta malaltia sempre són pobres. La xitxa se't pica, fa una infecció i al cap de diversos anys, moltes voltes, bueno, als 30 o 40 anys, de repent, el cor es farà i pues mors. Estem parlant ahir en la Universitat de Cotiapa i en el Ministeri de Salut de Guatemala fent un tratament per a bàsicament les xitxes aquestes. Després d'ahir vam estar en Sant Carlos, una vegada hem fet totes aquestes històries. I ara treballem en Sant Carlos, però encara col·laborem en l'orfanato, col·laborem en el Centre de Nutrició del Progreso i col·laborem també en el Centre de Malalties Mentals de l'UMA. Això és l'orfanato del Centre de Nutrició. Si que són xiquetes huérfanes o que patim mals plats. Esta és Clàudia. Això és el Centre Nutricional del Progreso. Té un nom molt bonito, però no és que és un centre on es recuperen xiquets desnutrits. I això és l'hospital psiquiàtric que hem fet un nou formant de fa 4 o 5 anys a Sant Carlos. I ara realment estem en Sant Agustí. Sant Agustí, que tots els noms tenen un nom curt i un nom llarg. Sant Agustí a Casa Bastlant, que també té gros. Allí col·laborem en una organització local que es diu Armadela, que és la nostra contrapart allí, que són els que fan el seguiment de
tot l'any als malalts que ens el veiem, i quan anem, els revisem i donem altes, donem baixes, però quan ells fan el seguiment tot l'any. També temes de seguretat alimentària, també. Donem un reforç nutricional a les xiques d'escola. Això, paregut al que feien en Espanya fa anys de l'olla en polvo dels americans, és una cosa pareguda. Hi ha un suplement dietètic que és incaparina, que és una espècie de llet en polvo, que és molt econòmica, que té un alt valor proteic, i la donem allí a tots els xiquets un got cada dia. A vegades és l'únic que mengen. Tenim un projecte educatiu també. Van mestres espanyols allí, els mestres d'allí, nacionals tècniques, pedagogia. De l'any s'ha fet molt complet de lleners, que l'escoltava també molt. Consistien en gallines a unes famílies i per al cap d'un mig any ells tenen gallines a una altra família, amb la qual van fent una cadena. Una millora d'escoles i com tot el que va als centres nutricionals, que són centres de recuperació de xiquets. Estos són els meus de Radela. Ahí estem una aldea de Sant Guimerí, amb una xica també de Radela. Això és una escola. Estem fent una reunió de pares i mares, pare i mare, se diu un pare allí, i després tots són tot mares. Això és una donació de l'escola de Lluís, i això és de la Síria, un poble primer peruano. Tienes que ir por la calle, de más actividades. Esta del mig és la nona Edna, com he dit, que és la que porta aquest centre d'educació. I ahir estem passant consulta. També fem control de bagassades allà. I de treballar coses que hem fet ahir, com he dit, un treball ahir en Alta Gravat, en Fray Bartolomé de les Cases. Allí tots els pobles tenen un nom llarguíssim i un curt. Fray Bartolomé de les Cases és Fray, encara en sé. Que és Saltenago, Xela. Mata, que és Cuintla, Polis. Un nom llarguíssim en fan un consell. Han fet també algo de treball en Actanamit, que és un projecte de maies que viuen en Rio Dulce, que fan artesania, en l'escola. I també el Quitxer. El Quitxer és una laia, és molt castigat per la guerra, ha fet l'hospital de Negà. Això és una farmàcia en una aldea, en Juan, un poblet. El poblet del cavall per pujar a Estellerat, això és el poble d'allà, la farmàcia que tenen. I això, doncs, gent de les aldees, vestida de gala, i ara veurem les fotos ahí si no diu que s'ho prou. L'aldea occidental, els de dents, doncs, ahir, un festival fan per Tots Sants, la gent té una relació diferent amb els morts també. Van tot el món al cementeri, mengen, beuen, canten, i en alguns llocs fan un concurs de barriletes, diuen ells, que són aquests vilatges gegants. Viuen de Tabú. Això és el mercat dels flors, de Senago. I Antigua. Antigua és la maravilla. Una ciutat colonial construïda... És l'antiga capital de Guatemala, que es va abandonar perquè va haver un terremoto que la va destrossar. I després, al cap de 100 anys, van tornar i van començar a rehabilitar-la. I ara és una ciutat colonial preciosa.
A sobre la esquerra es la catedral y en el fondo el volcán de fuego, que es el que está en erupción. Tenía tres volcanes al volcán de arriba. El de fuego, de agua y ya el Catanán. A sobre la Carra Mayor de Antigua, en la calle del Arco, ahí está el arco del fondo, y en el fondo está la iglesia de la Merced. Esta era una perquè és que sempre hi pica per aquí fa les penyes més bones. Però les coses de mulles, les coses de mulles. Bueno, i això, pues, per què continuo llevant a Guatemala? Pues continuo tornant a anar, vaig encara a Guatemala per gratitud, perquè jo penso que jo no ajudo massa a ells. M'ha ajudat moltíssim ells a mi a ser on soc. Entonces, estic molt content i per això continuo. Estos son los personajes que tenemos en Guatemala, el padre Víctor, la Mercedes, la que porta el centre de progreso, i Francia, que és la... Tenim Francia, aquí no, i el Sensta. Sempre que també acabar en una cita, i ahir no és molt bé, està passant molt bé màgic fa en 2003, que estan en Cobán i ahir hi havia un altre en el santuari i ahir no es diu massa bé, però ahir diu un mundo mejor. Els siriets en l'escala. No, moments... Gràcies per estar. Si voleu, ara voleu fumar-se un cigarret o algo o anem directes? Vale. Jo parlaré un poquet del mes de... Ell necessitaven a Pere, a part de que és una persona que ha estat 12 anys, una pila d'anys anant a Guatemala i va ser 16 anys i va ser el que em va introduir dins d'aquest món. Pere és la persona de les xifres, dels datos, de les anotacions bibliogràfiques, és la persona que ens pot orientar, perquè jo soc capaç de parlar-vos de Guatemala i no dir-vos on està Guatemala, mentre que Pere trau el mapa, la carta, i ens diu on està Guatemala i ens diu les fronteres, les ètnies. Vull dir que, menys mal que tinc ahir una persona al costat que m'orienta i em diu les coses, no? Jo parlaré un poquet de la feina de camp, la feina que hem fet nosaltres l'any passat i intentaré, no sé, preparar-me molt. Bé, això, ja veieu que sempre us mostrem l'única que és Guatemala, no? La qualitat dels paisatges. Això és un xampell, no? Que és una aigua, és un xampell, que és unes catarates que n'hi ha i és preciós. Tu, si tingués una agència de viatges, què faries? Enviaries a la gent a Guatemala, no? Però com és possible que en aquests paisatges la gent no vagi a Guatemala, no? Pues si és el quart món en seguretat, en assassinats, pues tu diràs les ganes que tindrem d'anar a Guatemala, no? Després això és el Río Dulce, ahí veieu tots els nenúfars, no? Això és preciós, passejar per així són, això és fora una pel·lícula. I nosaltres concretament treballem en Sant Agustí, que és un poble, serà com més minut que Pedreguer o com Pedreguer? El poble, el casco té 4.000 habitants. 4.000 habitants. Però després hi ha 100 aldeies alrededor, que en total n'hi ha 8.000 o no, 15.000. Entonces, este poble podríem dir que és la capital de la zona, no? La capital, el poblet més... Després n'hi ha una capital que és Guastatoya, que està a 30 quilòmetres, que és quan portem algun xiquet desnutrit, el portem allí perquè hi ha un hospital que s'encarrega d'ells. Com veieu, tots els matins hi ha prou activitat, són jornalers que van a treballar al camp i com dia Pere, el transport és un transport
pues mira, en picats, penjant, com si anaren a collir taronja, els que van a collir taronja, però dalt dels picats. I els cultius, la gent viu, depèn molt d'això, i viuen pues, això, de collir cafè, de la cosecha del cafè, dels frijoles, no? I algo d'horta també, tomàquets, horta que fan per a vendre melons, per a vendre als mercats pinyes i frutes tropicals que sempre tinc que preguntar com es diuen perquè jo no me'n recordo. Nosaltres en Ibermet tenim dos projectes actualment allí. Allí tenim el projecte de detecció de desnutrició infantil en el Departament del Progreso, que és on està Sant Agustí, que és una àrea rural i que fita amb el que es diu la Sierra de les Mines. I un altre projecte en Comapa, que és la detecció precoç de la malaltia de Chagas i el tractament d'esta. Que Comapa és el que us ha mostrat el mapa que estava més al sud, més per la frontera del Salvador. Per això, está claro que hay una frase, yo evalúo el estado nutricional de todos los niños y niñas de mi comunidad porque soy parte importante, es decir, veient els xiquets, podem nosaltres saber com està aquesta societat. Esos xiquets a nosaltres ens diuen si estos xiquets estan ben alimentats, ben vestits, tenen poques malalties, l'estat nutricional dels xiquets és un espill, i el de les dones és un reflexe clar de la realitat d'una societat. I què és el que ens veiem allí? Pues allí ens podem trobar els tipus de desnutrició. La desnutrició del Warsiacord, que és una desnutrició on el xiquet està un poquet inflaet, però si tu li mires el cabell, li mires la pell, veus que no hi ha qualitat ahí. La pell està com plena d'àuia, com inflamaeta, i el cabell és un cabell ralo, un cabell que es trenca, es falten nutrients de tipus proteic. I després el marasmo, que és el de l'esquerra, que són els xiquets que es falta tot. Proteïnes, hidratos de carbó, ens falta tot, no tenen res. Estos mengen algo, però molt poca qualitat, i aquells no mengen res. Enguany, l'any passat vam veure 759 xiquets vists en aquests pobles, 82 dones gestants i 30 pacients en el projecte de Teramid de Rio Dulce. Segons anem a tots aquests pobles, i hi ha pobles que participen més que altres. Per què? Pues perquè allí nosaltres tenim uns agents de salut que són els que s'encarreguen d'organitzar-nos els jornals. Depenent del poble, de la localització i de si s'entenen o no que anem, és com si anaren a la Vall de Gallinera al pescater que pita el pit-pit, que és dijous i van tots. Si no s'entera la comunitat, si no tenim allí gent treballant per nosaltres, no hi ha manera de que nosaltres arribem allí un dia i som els metges. No, necessitem que hi hagi una organització feta. Les malalties que veiem allí, si veieu tot aquest blau que n'hi ha ahí, tot aquest blau són constipats, és igual que sí. Es constipen, tropical, per les nits fa frescoreta. I després, així, estos dos són tot disenteries, diarrees, paràsits. Per què? Perquè l'àuia té molta mala qualitat, que és una de les coses que també estem treballant, en la coloració de l'aigua. Després tenim així problemes de pell, que ja no sé si n'hi ha menys problemes de pell que així, perquè així tenim massa higiene i allí la pell està dura com una pedra, però clar, no tenen problemes de picadures, infeccions. I després tenim asma. Tenim asma perquè, no sé si s'heu fixat, en les cuines que Pere ha mostrat, són cuines que moltes voltes tenen el fum dins de la casa i els xiquets i els huelets els respiren, els poquets huelets que n'hi ha. Què fa la gent esta? Agarra els bolets i s'arrimen al foc perquè estiguen calentets i encara escapolen més. Este programa de desnutrició infantil es basa en la necessitat d'evitar la desnutrició en aquests 1000 primers dies de vida. Aquests 1000 primers dies de vida incloïxen la gestació del bebè en la dona, el qual vol dir que començarem a tratar aquestes dones. Aportant-los el que diguem els prenatals, el ferro, el foli i si fa falta donar-los alguna cosa de papanza també. Això ho prolongarem fins a 5 primers anys d'edat. Per què prolonguem aquest programa fins a 5 anys d'edat del xiquet? No els 2 primers anys de la gestació? Doncs perquè com pareixen, tenen tanta família, el xiquet potser té 2 anyets i de sobte naix un altre xiquet. I què fa la mare? El posa al pit i aquest que estava mamant el deixa, no és que l'abandone, però ja no està mamant. Entonces, què ens ha passat? Que ens apareixen les desnutricions secundàries, no les primàries del bebè que acaba de néixer, sinó
que no té menjar a casa. El bebè mentre mamava estava bé, quan ha nascut el germanet s'ha començat a desnutrir. Les primàries, en veiem algunes, però sabeu què passa? Quan és una xica que és d'un altre poble i resulta que no té la família allí que la recolze, no? O el que parlaven dels ladinos, que no és com els indígens, que els indígens tenen, els maies tenen més recolzament de les hueles i tal, i els ladinos és una altra. On hi ha un poquet de genètica espanyola, això canvia. No, ja no. Els maies tenen tradicions, tenen el tema de la raça, i els ladinos són un poc desheretats, són gent que no té res, són gent que no té ni tradició, ni cultura, ni artesania, ni té res amb la raça. I el que sí, al no tindre res, el que sí que està clar és que la lactància materna en aquestes persones és exclusiva, ¿vale? Que no hi ha res. I a partir de l'anyet i a voltes inclús a 6 mesos tenim que nosaltres ja ajudar-los amb preparats nutricionals. Un d'ells és la incaparina, que és un compost, una papilla energètica, però que, bueno, que tampoc penseu que és el més increïble, el més nutricional. Per això nosaltres utilitzem una sèrie de gràfiques en les quals vosaltres imagineu-vos un guatemalteco xicotet, que no té res a veure amb un europeu. Entonces, si nosaltres agarrem edat por estatura por edat y agarraren una gràfica ja d'Espanya o de França o d'Alemanya, els guatemaltecos tots estarien desnutrits. Entonces, com són xicotets, no mos dirien. Entonces, tenim que agarrar unes gràfiques en les quals relacionem el pes amb l'estatura. I ahí no fallem. Per a un pes necessitem una estatura. Per baix d'un cert pes relacionat amb l'estatura tenim una desnutrició o no. D'acord? Però continuem tenint el problema de la desnutrició. Ahí veieu els xiquets. Veieu aquesta xiqueta que fa careta de boleta? Veieu esta careta, esta barbeta i esta careta, esta expressioneta? La veieu contenta, esta xiqueta? Una expressioneta rara, no? I veieu que tot ple de roba? Este està més fortet. I este tira mà enseguida el que troba. Però aquella de l'esquerra sí. D'estos 83 xiquets que teníem nosaltres incluïts en el programa de desnutrició, encara que bevem tots els xiquets del poble, normalment, van aconseguir donar en un any 46 altes i van continuar 37. D'estos 37 sempre n'hi ha alguns que tu et fiques en la família i mires, a veure, quants són? Este està dudós, li dona l'alta, no li la dona i de sobte veus 5 germanets. Veus que el pare no té feina, veus que... I aquesta duda fa que sempre les xifres a voltes vagin ballant entre 2 o 3 altes més o potser mantenir un to fins al pròxim grup que vinga, a veure què decidim. Veiem quina temporada, a voltes preguntes, quina temporada és? La temporada del cafè, la temporada de... Este té home de feina. Però és una realitat. Això són xiquets desnutrits. Això és el que nosaltres encara ens trobem. I és una realitat trista, desgarradora, i que ho tens que veure. I quan ho pilles, aquests xiquets quan els pilles, agarres, els traslades i ens passem, si lo guai pillar-los les primeres jornades, els portem raptem a la mare, no? A la mare del xiquet, a l'abuela, les sobornem en llet o en menjar o en roba o el que siga i les portem a 30 quilòmetres on està l'hospital de Guastatoya, que verdaderament, que pareix que sigui un hospital de Vietnam, però on es dona nutrició està molt bé. Així que es recuperen. I anem visitant-los, de quan en quan, què anem a fer? Anem a veure-los. Això, igual que Pérez, les consultes les fem en qualsevol lloc. I, bueno, tenim sempre aquest problema. N'hi ha unes altes, n'hi ha una persistència de desnutrits, 11 continuen des d'antius, 10 encara estan. I a voltes han intentat fer estudis, intentant veure si, per exemple, el pimiento que tenien 33 xiquets en el programa, quants desnutrits en queden? 6. Han intentat fer relacions de si hi havia pobles que hi havia més desnutrició o pobles que estaven millor, que havien millorat en tots aquests programes de salut que intentem fer en l'alimentació i en tot, i en les galliners i tal, i podíem fer algun tipus de relació. Per tant, per exemple, en pimiento, que hi havia tants, comparant
sí que va haver una milloria important, menys desnutrits per al volum de xiquets, ¿vale? Altres no es veu tant. En Guapinol també, que també tenim van haver molts xiquets, també va haver una milloria en els desnutrits, va disminuir poc, però també això està relacionat amb la participació que tinguem en cada poble, i si els agents de salut fan la seva feina avisant a la gent, i si venen tots, també hi ha mares que quan s'entenen que anem, si els xiquets estan millor i nosaltres diguem, no, donem l'alta, d'avui en avant este xiquet ja no està desnutrit, utilitzarem aquesta papilleta per als nous casos. Què fan elles? A voltes no venen. No venen i així no ens donem l'alta. Clar, si van 2 grups o 3 i no es presenten, al final ens donem l'alta. I a Guayasco què passa? Que estamos... Guayasco... Pues Guayasco, de així d'ahir, no tindríem ningú en el programa, no sé. És que han decidit també que hi havia poca... Això Guayasco passa que està molt propet del poble, està a 2 quilòmetres. Quan més lluny estàs, sempre és més complicat, perquè les comunicacions són fatals. Ahir, per exemple, a Guapinol, un dia vam comptar, va tardar 1 hora i quart en un todoterreno potent per arribar i ja eren 12 quilòmetres, perquè a més són... Les pobles que estan molt propet del nucli urbà sempre estan millor, és costa costat. El problema és que vosaltres tampoc teníeu un curs de todoterreno i coses per enfrontar-nos a tot això, no? Potser tardem 1 hora i mitja un professional per Entonces, nos preguntem sempre, on apareixen aquests nous casos? Pues això té que estar relacionat amb alguna cosa. Entonces, van estar mirant una sèrie de coses, la localització geogràfica, pues, si estaven en terres més altes, si tenen una àvia de millor qualitat i si tenen accés a esta, perquè no creieu, si esta està canalitzada i tratar. L'època de l'any, si per exemple la gent, quan són jornalers, tenen feina i poden aportar dinerets a casa, o si tenien els cultius els seus propis en casa amb llavors i fent la seva horteta i tenien un poquet d'higiene en la casa i en les àules fecals, tenien el seu quarto de bany que ja heu vist com és fora, o l'efecte o la càrrega, si verdaderament nosaltres la feina que estàvem fent allí d'alguna manera repercutia a la llarga en aquesta comunitat en ajudar-los. Entonces, clar, nosaltres pues, parlem molt de la higiene, dels hàbits higiènics, fem programes de formació. Va haver una que em va espissa de risa al Pere en els guants, amb les matrones, no? Perquè les matrones tenen que utilitzar, allí no n'hi ha material per a voltes per assistir als parts. En la construcció també de galliners, en manteniment d'aquests programes de les papilles, en inversió en l'educació de les escoles i en formació dels gest de la salut. És dir, a voltes et dones compte que fas més feina formant que regalant. Regalant i donant no fas res, formant fas més. A la llarga fas més, i inclús fas més bon rotllo, més bona amistat. I bueno, ahí està el 4x4 allí, això és l'aventurero, saps? Jo a voltes baixeu el cotxe com un matent. I allí estan els xiquets, tots rodant, i allí pues, una farmàcia muntar en un triador o en un... I bueno, vale. És que una cosa que tenen increïble i que nosaltres sempre disfrutem és que sempre estan somrient. No? És una cosa... I bueno, i anem a qualsevol lloc, això és un domicili, vull dir, ahí tens un osteòpata fent la gimnàsia i fent... I ahir, per primera volta, se me va ocurrir involucrar-vos a vosaltres. I com una de les coses que verdaderament tenim que és important, és dir, l'educació és molt important. Si tu eres pobre, saps llegir i escriure, tens una oportunitat, però si eres pobre i eres analfabeto, eres carne de canyón. I ahir vas dir, i si fem que tots siguem una ONG, que les persones participen i que veguen arribar aquests diners, no? I va sorgir el tema del WhatsApp, no? Perquè mireu, així hi ha una escola que ha caigut un arbre, mireu els xiquets com estan, i els xiquets estan ahí baix de les bigues, que això és molt insegur, en 2 ventalls, això és que hauria damunt. Sense finestres, sense... La misèria porta que
no puguen tindre-hi ni cosetes guardades ni res, perquè es furten les coses. Mireu ara com està, després de la reforma, de les aportacions de la gent que va fer no? Van posar les reixes, van pintar l'escola, van comprar mobiliari i tenen ja les cosetes allí. És a dir, que pareix mentida, però en este poble, les Sidres, van fer una actuació. I l'any passat vas veure este poble, que està dalt de Xanralla, que és Maguell? No, dalt de Xanralla. No, el que travesses el riu, que vas per des de l'Aulla i puges amunt, Baül, o Maguell. Bueno, pues Baül, ¿no? Pues això, la profesora de Baül Riba Correguens. ¿Usted es el médico de las escuelas? Y yo digo, pues sí. Pues es que, fíjese señor, fíjese usted, es que mire cómo tenemos la escuela y nos gustaría y tal. Y claro, el gran problema es que si no tenen escola, esos xiquets tenen que caminar molt per anar a l'escola per aprendre. I vulgueu o no, encara que el panorama siga desalentador, si n'hi ha uno que s'està espaviladillo, el mestre ho veu, i al voltes els ajuden. I mireu com són les escoles, són fusta, o veieu que n'hi ha dos i entremig, aprofitant la teuleta, han posat unes tauletes. Fa molta risa perquè de matí van tots vestidets i arregladets amb el monyo fet, perquè el govern pagava uns diners, no? Per a que no siguin analfabetos, no sé què pagaria. Però veieu, i a voltes les parets són, veieu això d'ahir, això és un taví, d'ahir n'hi ha dues classes, i els paperets amb el nom de cada un. I el que deia el Pere del menjar, de les papilles, de caparina, tot això, les escoles també, a part de l'educació, és un puesto de repartir com el nostre comador quan eren menudets. Doncs, home, el botet de llet aquell que esperaven a la cola. I després l'altra cosa que també fem és el de plorar l'àvia, perquè per molta cosa que es dones per les diarrees, si no paren de beure aquesta àvia malament, doncs continuaran tenint diarrees. Entonces això no té sentit. I mireu quin detector més modern i més científic tenim, el detector de cloro de les piscines. Què trobeu? Doncs vas i mentre uno passa consulta ves el xorro i mira si n'hi ha cloro. I això és el tema, que les àvies en aquests pobles, moltes d'elles ja estan canalitzades. I el cloro són unes pastilletes que es posen en uns dipositets que passa l'àvia i cada tal de test que canviar, ens fan la demostració, però després a l'hora de la veritat, com sap mal, perquè jo no sé quants de nosaltres esteu bevent del grifo. Ell sí. Pues esa es l'àvia que deberíem de beure, però així ja no bevem àvia del grifo. Diuen, es que esa agua hace hepatitis. Disculpe usted, pero justament esa àvia no és... Entonces, quan acabes la consulta tens que quedar en el comitè de l'agua, que són els homes, perquè és masclista la societat. Però aquests homes estan treballant. A lo millor algú s'ha quedat rezagado i et mostra que ells ho fan bé. Però tu li dius, però és que no beguen cloro en l'àvia, algo passa així. I els xiquets continuen en les panxes inflades, tindrem que canviar la mentalitat. ¿Vale? I al final resulta que este senyor, jo i tots els que ens involucrem, acabem fent de conductors d'aventura, trekking, de matronos, de cultius d'horta, especialistes en cultius d'horta, de 1000 coses, i ens donem compte que al final una ONG es converteix en una tallarina on tu, jo és que no veig això, on tu estàs treballant, s'ha d'invertir en planificació, en la coloració de l'àvia, en els desnutrits, en les escoles, en el centre de salut, intentes que tot funcione. Complicat. Per què és complicat? Perquè, com diu Pere, és un país on encara n'hi ha massa desconfiança, massa rencilles, i uns fills són fills d'uns que encara anaven a la pistola fa 4 dies, i els altres són fills dels altres, i n'hi ha encara... I això és complicat. És complicat. Entonces, comencem a parlar d'una ONG quan ens trobem una sèrie de necessitats que ens obliguen a canviar la nostra actuació, abarcant molts més camps de treball. Això apareix d'una forma espontània. Tu vas de metge i acabes siguent de tot. I anem als domicilis, veieu els domicilis fent treballs. Per què anem als domicilis? Perquè la gent no té dins del cap fins a quin punt pot ser greu el que té. I
de repente en un domicili et pots trobar un parc i tens que assistir-lo. Ahí tenim el parc. Ese li diu el Jordi. No sé si... Un altre domicili et trobes una xiqueta que se'n va i toca el foc i tens la mà en estistant. Bueno, pues això vol dir que jo tinc la consulta en cimiento y esta chiqueta estaba en la carretera que anava en cimiento. Jo estic a lo millor en Ixcanal, o estic en Xarrallo o en Tecuís i tinc que, quan acabi la jornada, encara tenim que anar perquè allí el dia és curt, anar al cotxe per aquesta xiqueta, per les carreteres aquelles, fent no sé quants quilòmetres, pinxant per les penyes per aturar-li la mà. Per què? Perquè no poden. I si no li cures la mà, doncs pot tindre una gangrena i perdre la mà. I això és una que nosaltres, amb tanta especialització de metges que tenim així, no ho veiem. Ahir pots veure els resultats i pots veure com una xiqueta es cura la mà i dius, esa mà l'ha salvat. Nosaltres així no ho veiem. Així se'n van als especialistes, se'n van a l'hospital, així encara tens una sensació de metge i fas molta clínica. Este és un xiquet desnutrit que si no el portes al centre de desnutrits es mor, clar. I per primera volta, des de fa una pila d'anys, teníem un lloc, era una cambra d'una cliniqueta que n'hi havia allí d'un personatge que ens ajuda molt i han muntat allí una sala grandíssima per a formació i dos habitacionetes i una coseta així per a dormir i per a dos quartos de bany i esta és Paula, que ens ajuda molt. Però ells no es queden. Ahí és on ens quedem. I això està molt bé, perquè nosaltres... Des de fa un any. Des de fa un any, perquè 15 anys per amb Vax i un any que ja té l'entorn. Així, per primera volta tenim... Esta és una rotària, ahir ja comencem a fer... Mira, aquesta diapositiva pareix mentida, però és molt bona. Mira, així tenim a una rotària important, el Club Rotario de Guatemala, ¿no? Es un como los Leones o hasta así, que ayuden a hacer proyectos, ¿no? I el projecte era fer les cuines en ximeneres que no entrava el fum dins de... Però ja ha vingut amb nosaltres i ha passat consulta amb nosaltres. Per a mi això, a part que és una dona fantàstica i amb una formació i l'home també i ara tenen interès. I després així tenim dos auxiliars del centre de salut, perquè allí el metge del centre de salut no es metge del centre de salut. Són auxiliars que fan d'enfermeres, no? Sí, els auxiliars fan d'enfermeres, les enfermeres fan de metge i els metges fan de director de salut. Els metges fan poquet feina administrativa i tal. Pues esta m'agrada molt perquè jo de lo que més m'agrada fer allí és enredar a la gent. Jo soc així, soc enredador. I passar una consulta en estes i en esta i tots allí i bueno, es donen compte que verdaderament el motor són les dones. No? El motor de l'evolució a Guatemala són les dones. Encara que hi hagi un escalfament masclista, però... Després també tenim sessions on anem a fer mermelades, anem a fer semiconserves, anem a fer... És que a voltes dius, però què passa a aquesta gent? Què passa a aquesta gent? Han perdut tota la cultura de base de culinària i tal. I això és que van anar ahir, que és un centre de xicarres i xicarros, que ningú estava desnutrit. I jo com he arribat, perquè aquestes són persones que no tenen recursos, que es paguen una ONG, es paga 3 formacions, agrònomo, turisme i ara no me'n recordo què és. Però es paga com un peritatge, com peritos tècnics, i els pares paguen un sac de daxa i 30 euros, no sé quan, no sé si al mes, o serà l'any. Sí, 30 quetzales, un sac de daxa al mes i ja està allà. I bueno, jo vaig dir en seguida a les companyeres que si hi havia alguna cosa, eren infeccions d'orina perquè, com és la selva, no poden eixir per la nit. Perquè, com hi ha menjar, van les rates, i darrere les rates van les serps. I si ixen, tenen prohibit perquè hi havia un cas d'una... I les serps aquelles són maleïtes. I bueno, el que jo vull dir-vos és que les imatges, les imatges
l'altra part és revisar a les embarassades. Revisar les embarassades i allí tenen una cosa en el cap, totes les embarassades. Diuen, es que el niño ya se muere, no se mueve. No se mueve. La mortalitat infantil és tan alta que elles tenen sempre la mania de que el xiquet se mor. Entonces, jo, de repente, un dia se l'han al Pere i dic, mira, vols que repleguem una sondeta d'una pàgina de... Ai, doncs repleguem-la. Això és un doble, li posa allí d'això, posa el doble i senten el coret del nano i s'emociona, perquè es pensen que el xiquet... No? I aprofiten aquesta consulta per a donar-les ferro, donar-les foli i donar-les, mirar l'atenció i tratar les infeccions urinàries. I bueno, les fotos. Quines són les reflexions que podem fer? Pues, el que passa és que ha llegit les diapositives de Gràcies Pedreguer? No. Jordi, una pregunta. Sí. Hi ha alguna manera d'educar a les dones perquè no tinguin tanta família? Sí. Mètodes? Sí, però explica'm tu. Mentre jo busqué. Això ha canviat un poc. La veritat és que fa anys en Comapa totes les dones preguntaven quants fills té? No hi sé. 16, 8 vius i 8 morts. Així era tot. I poquet a poquet, ara, la veritat que ja no veiem aquestes barbaritats. Ara ja veiem, tenen 3, 4, alguns tenen 2, però ja no, el de fa 15 anys ja ha deixat, afortunadament, ja es veu menys. Però mètodes anticonceptius ja... Hi ha el problema del masclisme, que comentava antes. No perquè els homes no els deixen, perquè tenen por que els enganyen un altre i tal. I jo val més que t'enganya i no que se t'emprenya, que no que t'enganya, és que t'emprenya i tinguis un fill que no es teu, i és que n'hi ha més i allà hi ha un tema també, com no volen tampoc prendre la pastilleta, hi ha uns implantes que duen 3 mesos també, i aquests implantes se'ls posen, algunes se'ls posen, però l'altre de repente s'infecten, la higiene no és massa bona tampoc, és un poc complicat. Però bueno, que va fent-se paper en el tema de la planificació, va fent-se molt de paper. Estem fent paper des de fa anys. I ja dic, ara es veuen famílies de 4 o 5, però ja no de 16, de 18, que és el que fem tots els anys. Jo ho vaig conèixer. Bueno, una de les diapositives més importants, que és, la buscaré perquè vull que la vegueu antes d'anar-ho, perquè és molt bonica. Però bueno, les reflexions que faig així anar rapidet, continuar donant formació sanitària, escolar, psicològica, agrícola, alimentària, possibilitat de comptar amb nous especialistes en la nostra ONG, això és important. Involucrar amb molt de respecte a totes les entitats pròpies de la regió, moltes voltes independentment de les autoritats polítiques, perquè aquest país, com té un govern fallido, encara no tenim que omplir formularis per actuar. Això s'agraeix a voltes, La burocràcia bloqueja moltes voltes. Les persones tenen interès. Si aprenen coneixements que les ajuden a millorar el seu entorn i la seva vida, enriqueixen l'estima i la percepció de la seva valia per als seus veïns, i això els dona un orgull. És difícil explicar-los què els donen ells a canvi, a nosaltres. En ocasions és un poc còmic i incomprensible, però està clar que no són aquests salts, i ahí és on tenim que començar a treballar en l'actitud. Esta gent, tota és gent, Òscar, el padre Víctor, tots és gent que ens ha ajudat molt allí. Sense aquesta gent no podríem fer res. I bueno, ahí tenim a la Manoli fent cotxe conduïa, però no s'ha vist conduir allí. I bueno, gràcies a tots per donar-nos aquesta possibilitat de ser bons. En fons, si nosaltres anem, però si no hi ha gent que ens ajuda i col·labora, o si no hi ha gent allí que ens agraeix la feina, doncs nosaltres aprenem. I si no veiem resultats. Les fotos, doncs ja veureu, són fotos que se'n van a escola però porten les cabres. Fa un somriuet que tu mires als ulls i dius, però aquesta xiqueta, a veure, aquesta xiqueta per què no té sabates, per què no té una bateta com toca o per què no té la nevera plena, no? Mira això, té una vegetació exuberant i... Sabeu quants quilòmetres? Allí no n'hi ha gordos. Sabeu quants quilòmetres caminen? Veu això? Al voltant
voltant d'això, una cosa interessant. Al voltant de la vegetació, dos persones de Guatemala que han vingut així a Espanya, una va ser Clarita, que va estar treballant, va estar així diversos mesos en Pedreguer. Quan va vindre, passaven per la Manxa, que si no hi ha arbres, perquè clar, a Guatemala tots són arbres, i vas per la Manxa, que veus en la mà, estava tot. I l'Anna va vindre a Aura, una metge de Guatemala, va vindre també fa molts anys, també de la Pedreguer també, i ella el que més li llamava l'atenció era que tots són buenos, tots són buenos, no hi ha xiquets, És que no hi ha no hi ha xiquets. El que em detectava no era que hi era el corrent ni que era el que detectava, els buenos que hi havia, i els pocs xiquets que hi havia. El pit es lo que hay, no hay nada más, el pit. Però espereu, vas ni a un tirant el faldó, Això és una consulta, estan esperant-nos tots en cola que arribem, hores i hores allà la consulta. Ahir es llaven, es llaven, i el llaven la roba, l'altre es llava, l'altre obre la boca més a baix i veu, potser hi ha l'àvia s'està ahí fent la siesta. Quin contraste, l'època seca i el color és groc, l'època apareix una foto en blanc i negre i després els xiquets juguen, mireu això, sense sabates, ni play ni història, juguen. Els xiquets treballen. Mireu aquesta xiqueta, mireu això, jo no sé si puc pensar. Estos con Amanici dic, m'ataquen. De on han eixit? Una tribu de pigmeos de Guatemala. A vosaltres us donaríeu una neveseta amb el vostre xiquet d'esta edat? Doncs mireu una neveseta que posa. Esta careta també estava passant consulta, és que tenen unes cares que... Jo trobo que qualsevol xiquet. Mireu, esta foto és molt bonica. Esta foto, huelos no em veus molt. De veres que no em veus. Mireu quina tendresa... Està en el manguito, però bueno, ella no em fa cap. Quina tendresa mirant la generació. El que haurà passat esta dona, i mira, ahí tens ese contraste, no? Jo, si veig una persona major, normalment li dedico... És que aquesta persona que ha arribat ahir, aquesta persona tenia una insuficiència cardíaca, s'enfogava un poquetet, i l'únic que necessitava era un segurill. I m'esperava a un camí, a no sé quants quilòmetres, que jo passara amb el cotxe de camí d'un altre poble i li deixara la caixeta de furosa. Mira, això, doncs jo mirant a veure com ho podria arreglar per a que li duraren més o com podríem fer-ho per a que la dona allí, quilòmetres i quilòmetres esperant-me per a que li donara aquells ullets. És que, mireu, aquesta foto és molt bona també. Així teniu les tres actituds, les tres... Teniu la sabuda, la innocent i la sàtira, la irònica, com es diu, la xistosa, no? La de les bromes, no? Però ahir teniu les tres valentes, ahir. En tots els programes que fem de salut Són monges? No, les xiques. El que passa és que són molt creients i veus la innocència, però això que és la innocència. La intel·ligència i la ironia, no? Esta xiqueta, la foto d'esta sempre m'ha agradat, perquè no... Així combinem un poc el nostre... I bueno, Guatemala sempre esta foto m'agrada, és un camí llarg. No sabem si arribarem a algun lloc. Bueno, pues res, jo... Si trobo aquesta foto, perquè justament aquesta xarra l'havíem feta per això. Un segon i vos l'ensenyo perquè és molt bonica i representa un poc fins a quin punt una persona ací al poble pot arribar a repercutir. Sí, és que, mirad,
Quina esperança de vida hi ha allí? De major? Pues allí les persones majors, quina esperança de vida? La mesa de vida està al voltant de 70 anys. L'heu vista? Sí. Mireu, és que esta era una foto molt important, jo no sé per què. Sí, és que ara han fet ahir, han anat toquetejant nosaltres. Si us doneu compte, lo que estos xiquets que són del col·legi de les Sidres, que resulta que estos saben Pedreguer qué es. ¿No saben Pedreguer qué es? De repente me digo, oye, Pedreguer, Dios les bendiga y muchas gracias Pedreguer. Y se agarren ahí, no sé si un centenar de xiquestos cantant cançons i tenen l'escola a pintar i a acabar i a arreglar. I això ha sigut en els 5 euros, que la gent, 5-10 euros que la gent ha posat en la crida del WhatsApp que vam fer nosaltres. Vull dir, 5-10 euros. Imagineu-vos si va participar gent que van a replegar per arreglar les bigues de la teulada, van a replegar per a pintar-la, per posar les reixes i el director, que també és un artista, ens va cantar unes mexicanes. No, també van sobrar diners per a les papilles. És a dir, que tot va ir, vull dir, va ir, i que una persona faci una donació, perquè estem en el món de les ONGs que només veiem que arriben les coses, i jo estic obsessionat en que veiem que arriben les coses. Per què? Pues perquè la nostra ONG, no per a fer una propaganda, és una de les més anàrquiques que n'hi ha. És a dir, ens paguem el bitllet, paguem un mes de sou i moltes voltes ens paguem moltes coses de la butxaca, la manutenció i tot. I entonces, el que repleguem va directe i no tenim una màquina burocràtica en l'ONG, ara tenim uno contratat, no? Sí. Uno contratat. Un contratat. 70 anys. Mentre funcionem a Sina, trobo que serà una ONG atractiva. Jordi, a part de persones com vosaltres, hi ha ONGs d'altres països, d'altres pobles, europeus o americans, n'hi haurà... És el país de les ONGs, allí va molta gent a treballar, japonesos, cubanos... El govern d'aquest país que li interessa que vagi a tota l'ONG i ho soluciona tot. Jo em quedé parat. Jo entre hospitals i entre puestos i no et demanen ni documentació. Nosaltres anem uniformats. Ells... Tu què trobes d'això? El govern deixa estar perquè saben que gran part del progrés del país depèn de l'ajuda externa. Hi ha moltíssima gent. A voltes hem arribat a fer reunions d'ONGs que treballem en un poble i som 10 o 12 reunions que estem treballant. Un de Canadà, altres americans, altres nosaltres, un de molta gent. I algunes voltes en Sant Agustí, per exemple, allí tenim molta relació amb una ONG belga que estem molt reunint amb ells per a planificar un poc, per no xafar-nos nosaltres, per a partir-nos la feina. Però hivernets és tot l'any allà, No, nosaltres posem 5 o 6 equips a l'any. Ahir el que passa que en Sant Agustí tenim allà una contrapart que està tot l'any allí, que fa el seguiment de tot el que nosaltres veiem, i nosaltres quan anem revisem els xiquets que estan, donem altes, donem baixes, però ells tenen un seguiment tot l'any. Nosaltres, el grup de metres en anem 3. Anem un en febrer, que se'n va Jordi ara, en octubre vam sol Canarió, i en juny sol un altre grup també. Després hi ha grups de mestres que també van, solen anar més per l'estiu, en juny, juliol i en agost, van també grups de mestres també, com allí les vacacions d'escolars les fan en novembre, no les fan en l'estiu, doncs aprofiten i col·laboren amb els mestres d'allí, ensenyen tècniques de pedagogia i Ja, però tot això és un interès polític també perquè vagin les ONGs, es facin cara del país... No, el país no funciona. Amb dos narcotraficants que hi hagi... No, mira, el país no funciona perquè té moltes pegues. El país
tenen prohibit presentar-se a la reelecció. Entonces, cada 4 anys canvia el president del govern. El president del govern no, el president de la República. Canvia cada 4 anys. I, clar, entra un nou, el primer any col·loca la gent seua. El segon any, el tercer, el segon i el quart tira la carrera. Entonces, no n'hi ha, es falta. N'hi ha hagut casos un poc xocants també, perquè Álvaro Colom, el president, dos anteriors al d'ara, aquell dia que parava la dona més que ell. Com la dona, clar, la dona no podia presentar la relació i la dona tampoc. Entonces es van divorciar. Es van divorciar per a poder ser presentar. Lo que fa Muntó Malícia és... Malícia no, dius, me caguen. Quina vida vivim, no? Les hidroelèctriques o multinacionals que estan treballant allí que es carreguen la natura, però per exemple, tu veus... Jo me'n recorde, un dia en Antigua havien acabat un mes de feina, estaven agotats i l'únic que volíem era descansar i entrem, Antigua és el màxim de tot, restauranters, tot, com si no estigueres allí, com si, saps? I entrar a una vinoteca i veure uns espanyols menjant polp a la gallega i fent-se unes coparres de vi y yo digo, uy, pues hostia, pues esto nos convida por la gallega y todo, y nosotros sí, también, tírale el polvo. Y en eso que digo, ¿y vosotros qué hacéis? Y nosotros, ay, pues nosotros, pues las tenemos en una ONG y tal, ay, qué bonito, una ONG, qué bonito. Y vosotros, bueno, nosotros somos de Movistar y de Telefónica, y estamos aquí haciendo, ¿sabes? Mirando multinacionals que es claven allí y claro, ens van recomanar els millors restaurants d'Antigua i tu dius, bueno, et quedes parat d'aquestes empreses, la diferència, no? I mentre no tenen ni sabates ni pantalons la gent i no veuen aquesta riquesa, no la veuen. Nosaltres l'any passat vam coincidir en algunes aldees en un lloc on estava treballant OHL, l'empresa de Villarmir, que està en tant de jaleo ara, i estàvem fent una presa, no la fem per a ells, la fem per a un grup Terra, que és un dels més rics del món, un tio del llit libanès que viu en Costa Rica i que és un tio molt multimilionari. El llibre que estaven destrossant allò, destrossant. I les aldees que estan al costat de la presa, no tenien llum. I a mi, jo què sé, ja que destrosses el territori, ja que ocupes el seu territori i ja que els ratos, per almenys posa un fil de la llum per ahir i tot el pot de llum, doncs ni això. No saben negociar. Jo trobo que, a títol personal, trobo que vosaltres, com no tots els anys, això teniu com una cosa quotidiana, com si fos normal, i vosaltres esteu parlant sempre de que per vosaltres, clar, el gratitud, el que vos dona és el però vosaltres no us pregunteu que el que feu, el que has de títol personal, és brutal. I de la feina que següent és al·lucinant, que vosaltres ja la tenim com a quotidiana. Doncs no és algo molt especial, que a títol personal jo estic molt orgullosa d'això, i que vosaltres tindríeu que estar orgullosos de cada alta que esteu ensenyant i que esteu aconseguint en tot l'equip. Gràcies. Jo... El que passa és que aquesta història també enganxa un poquet, també. Jo pensé que l'únic mèrit meu, o de treure l'únic mèrit que tenim nosaltres, ha sigut que el seu govern l'ha posat i l'ha agarrat. Perquè això és veritat, que té una postula molt general i l'ha agarrat. Això és l'únic, penso que és molt bonic, perquè després és que això t'enganxa molt. I jo entenc que és una satisfacció donar-li una papilleta a un xiquet i aconseguir el que esteu aconseguint és la satisfacció de ser tan brutal, el que sentiu de ser tan brutal, perquè és una altra realitat que la que dius sempre. I entenc que continueu, però no normalitzeu
principi hi ha aquesta gent, tots abraçant-se i besant-se, movent-se tant, i això té que ser una secta. Sí, però volen massa, això no. Però com a intercanvies tantes coses molt fortes, perquè són fortes, al final dius, ja, pues, és veritat, és que al final hi ha una relació molt important. Quan tu t'arribes allí i veus els de sempre que venen a buscar-te i a veure, però si n'hi ha una dona que és la Dorita, que està tot el dia treballant per 4 quetzals i ve a veure'ns a l'hora de sopar, que jo acabo de dir, xica, sopa algo ahí, no sé què, i mentre sopa, en esta va netejant-nos, i quan acaba de sopar ens ha fet l'escura, ho ha fet tot. I dius, però aquesta dona, però que no, i coses així, gent que ja està molt... Bé, el de la Guatemala també és veritat que en aquesta professió nostra pues, ajuda molt perquè es reconcilia amb la professió, perquè la medicina en Espanya, pues, desgraciadament, hi ha un bé de consum i en Guatemala tu eres un metge, con estas manitas, pues fas el que pots i que és molt poc. Entonces, és tornar un poc al més primari i no tanta demanda injustificada i no tant de queixar-nos per bobats. Això canvia molt la vida. Per això que quan tornem estem malets. Bueno, doncs bé, gràcies per venir, Anna.